toca perquè té un sensor ultrasònic en un lateral i també porta un sensor ultrasònic al davant per saber que quan tingui una paret al davant pugui esquivar-la, com han dit ara. I ara ens ha fallat. I es para. Bueno, es para dir, però és una mica. La variant d'avui, respecte a la d'ahir, és que no faig servir allò de, com el seguidor de línia, d'apropar-se o allunyar-se en funció de si estem a una distància o no, sinó que ara hem fet que el motor es desplaci proporcionalment al, diguéssim, a la distància a la que està. Vale? O sigui que estem recollint la distància a la que està i amb aquesta dada li estem aplicant un factor de proporció que és el que governa la direcció en la que gira el robot. En principi la teoria està bé fins que arribes a una cantonada de 90 graus. I aleshores, quan fèiem els 90 graus, el que passava és que detectava tanta distància que havia, per tant, de corregir-se tant que començava a girar sobre ell mateix. O sigui, quan feia aquesta angle de 90 graus, començava a donar volta sobre ell mateix. Llavors, és el que us comentava el Josep Maria abans, que aquest algoritme no és bo per això. Almenys que fem una trampa, que és la que li he proposat que féssim, que és, bueno, i si quan detecti que hi ha massa correcció a fer, no li diem que faci una altra cosa, i se'n va a fer una altra cosa absolutament diferent d'aquest algoritme proporcional i se'n vagi a fer el tradicional, no? O sigui, fer com una mica de poti-poti. I, bueno, és el que finalment hem fet. Per tant, quan detecta que ha de fer una correcció massa gran, el que farà serà simplement, pues, girar el que necessita girar per fer un angle de 90 graus i marxar-lo, ¿vale? És una trampa. Bueno, potser. Abans funcionava millor, Semblava. Bueno, aquí ara en l'estructura és absolutament diferent de la d'ahir, no? La d'ahir tenia molts casos, era super vertical i aquesta és totalment horitzontal, perquè el que fem ara és agafar el sensor ultrasònic, el valor que ens dona, el fiquem en aquesta equació i l'equació és restar del llindar que nosaltres considerem que ha d'estar allunyat el sensor de la paret, que són aquests 10 centímetres. ¿Vale? Aleshores, restem el valor adquirit menys aquests 10 centímetres de llindar i aquest és el factor de correcció amb el que hem estat jugant amb el Josep Maria. No? Pues a vegades ha funcionat millor amb 5, amb 5 i mig, amb 6, però també depenia, i ens hem adonat que depenia bastant de si el sensor ultrasònic estava més endavant de les rodes del cotxe o una mica més enrere respecte de les rodes del cotxe. Vull dir que també és sensible a això. Llavors havia de jugar amb els dos factors. Per tant, bueno, simplement, aquest factor de proporcionalitat és que el que entra a la direcció del motor, veieu? Va a velocitat constant, però canviem la direcció. Per tant, diguéssim, que si detecta que està a 10 centímetres, com aquesta resta és 0, doncs no fa cap correcció i va recte. Però a la que detecti que aquesta resta o és positiva o és negativa, doncs aleshores gira cap a un costat o cap a l'altre. Vale? Aleshores, per fer la trampilla aquella que us deia de quan detectés que havia de girar massa, corregir-ho hem hagut de posar tot això. Tot això és per la trampa. Per això creiem que no compensa, no?, fer tanta trampa. Però hem mirat les rotacions, els graus que giren les rodes dels motors, motor B i motor C. Els hem mirat i els hem comparat, els hem restat en valor absolut i el valor l'hem comparat. Si era més gran, hem posat un llindar d'uns 30, no, uns 40, 50 rotacions, graus de rotació, aleshores vol dir que ja estava girant massa, que estava detectant massa, o sigui, que s'estava corregint massa ell mateix i per tant el que havíem de fer era actuar directament, o sigui, entrar aquí i actuar directament sobre la correcció que necessitava per fer la cantonada. Bé, hem donat una rotació amb aquest ajust de motors,
jugant amb aquests valors i ja està. I aquí el que hem fet és resetejar el comptador de rotacions i tornar a començar.